Bueno, hi ha hagut molt component econòmic, però molt polític també. Aleshores, crec que els polítics que han parlat ho havien de mencionar, perquè realment el moment actual és, jo penso que històric, crec que únic, i crec que a més es dona la circumstància que es donarà segurament un win-win tant pel govern o possible govern del president en funcions Sánchez com per Catalunya sobretot, que si no s'aprofita igual ens en penedirem. Per tant, el que ha dit el ministre m'ha agradat, el que ha dit el president era esperable i ho havia de dir, i un acte doncs, molt polititzat, però que és normal, el moment és molt polític i molt únic. Bueno, hi ha estudis ja a Alemanya, als Estats Units, que preveuen que el 50% de les tasques jurídiques ja no les hauran de fer els advocats, per tant a mi no és que m'agradi gaire això de la intel·ligència artificial. Aquest exemple que et posava dels advocats també passa en moltes feines. Jo penso que ve una revolució que haurem de veure com som capaços d'encabir-nos nosaltres en ella, no? Va passar amb la revolució industrial, es va temer en aquell moment que es perdien molts llocs de treball, no va ser així, per tant jo penso que serem capaços de reubicar-nos, però sí que al principi fa una mica de por. Vosaltres també, els dobladors de cinema, que pugui ara el senyor Brad Pitt parlar en català amb la seva veu, no crec que li faci molta gràcia als dobladors, com l'Amadeu Aguado, per exemple, no? Bueno, és un tema de reptes, però bueno, el món evoluciona i també penso que serà necessari que les directives europees també regulin l'ús de la intel·ligència artificial. És a dir, penso que no pot ser il·limitat. Ja hem vist moltes coses que estan passant desgraciades, com el tema de la utilització de pornografia i tot això. Jo penso que haurà de tenir límits regulats des d'Europa.